La inauguració oficial, doncs, com bé deia, no està definida encara el dia exacte, però sí que tenim doncs, l'operatiu directament al 100% per de cara a Setmana Santa. Tot el que és al mes de juny, a finals de juny, per viatges de final de curs, ja tenim reserves fetes, i de cara a tot el mes de juliol, la veritat és que tenim molt d'interès, ja tenim un parell de grups confirmats i dos més que estan a punt de confirmar. Doncs al mes de juliol jo juraria que el tindrem al 100% ple. Després, doncs, de cara a l'agost, sí que tenim previst fer molta més venda a particulars. Bueno, nosaltres el retorn que esperem és sobre 150.000 o 200.000 euros anyals, sobre aquest, pel que representa l'alberg.